Bona nit. Últim ple de l'any a l'Ajuntament de Terrassa. Avui s'han celebrat dues sessions plenàries, una per tal de debatre els pressupostos de 2013 i, tot seguit, la reunió ordinària corresponent al mes de desembre. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Cauen les vendes de dècims per al sorteig extraordinari de Nadal. Aquest any es preveu una caiguda d'entre un 8 i un 10% degut a l'impacte de la crisi econòmica. El patge xiu-xiu arribarà a Terrassa el 26 de desembre per preparar la rebuda dels Reis i recollir les cartes dels més petits. Ses majestats ho faran el 5 de gener a la plaça de Can Tossell. Mina pública d'aigües de Terrassa rep el segell d'excel·lència europea EFQM 400. És l'única empresa d'abastament i sanejament d'aigua de l'Estat en obtenir aquest reconeixement de qualitat. En règim de rotació horària de l'aparcament soterrat situat a la plaça del Vapor Ventalló, si us sembla, farem la presentació conjunta d'aquest punt. Són imatges del Saló de Plens a Terrassa. Avui, l'equip de govern ha aprovat el pressupost de 2013. Ho ha fet amb els vots a favor del Partit dels Socialistes i d'Iniciativa per Catalunya Verds. Finalment, Convergència i Unió hi ha votat en contra. El Partit Popular tampoc no ha recolzat els pressupostos. Els comptes municipals de l'any vinent sumen un total de 160,8 milions d'euros, una xifra que baixa fins a un 0,8% respecte a l'any passat. I poc més tard, des d'aproximadament 3:15 de la tarda, s'està celebrant el ple ordinari del mes de desembre, una sessió on està previst abordar diferents temes. Entre els més destacats, l'aprovació de les noves tarifes de l'aigua. També està previst donar llum verda a les ordenances municipals de 2013. I, a més, a la sessió també es debatran un total de 5 propostes de resolució. D'aquestes, dues estan relacionades amb la defensa del model d'escola en català. Aplicar és el del setembre i seria un 3,4%. Per tant, nosaltres demanem que s'aprovin aquesta revisió de tarifes, que és la que ja preveu el propi plec de clàusules. Gràcies. Gràcies, senyora Labòria. Senyor Pereira. Però al ple també s'han d'aprovar altres temes. Entre ells, les noves tarifes dels aparcaments, uns preus que s'incrementaran a partir del proper 1 de gener. La pujada serà d'entre el 3 i el 3,5%. L'any 2013, els aparcaments apugen les seves tarifes. Els preus s'actualitzen per assumir increments d'entre el 3 i el 3,5%. Els que pateixen una pujada més limitada, del 3%, són els de l'empresa municipal Egarbia. Es tracta dels aparcaments de la plaça Lluís Companys, Avinguda Barcelona i plaça 1er de Maig. En aquests casos, els preus són respectivament de 0,028 euros per minut, 0,029 i 0,026. En canvi, a la plaça del Progrés, el preu no es modifica. L'objectiu de la mesura és incentivar el seu ús davant dels propers canvis en la zona blava. El preu queda, doncs, en 0,032 euros per minut. Al pàrquing del Vapor Ventalló, l'increment de les tarifes és d'un 3,5% i passarà a costar 0,036 euros per minut. Pel que fa als equipaments gestionats per l'empresa Saba, la pujada és del 3,4%. Així, els aparcaments del Doctor Robert, Plaça Vella i Raval de Montserrat tindran un preu, el 2013, de 0,036 euros per minut. Finalment, el pàrquing del Portal de Sant Roc s'apujarà un 3,5% i tindrà un cost per minut de 0,029 euros. Les noves tarifes, a les que s'ha d'aplicar el 21% de l'IVA, entraran en vigor l'1 de gener de l'any que ve. Més coses. Nova protesta contra les retallades en sanitat. Aquesta tarda s'han fet dues manifestacions simultànies, una a Terrassa i l'altra a Sabadell. Una protesta convocada per la plataforma cívica Tenim Alternatives. A Terrassa, la concentració ha sortit de la plaça del Doctor Robert i han participat unes 250 persones. Des d'allà han recorregut els principals carrers del centre de la ciutat. Una manifestació en defensa de la sanitat pública, universal i de qualitat. A més, els participants han mostrat també el seu suport als treballadors de l'Hospital de Terrassa, del Consorci Sanitari. Recordem que part de la plantilla va iniciar el passat dilluns una acampada indefinida al vestíbul del centre sanitari.
que no se puede jugar con lo público, que lo público no se puede convertir en negocio como quieren hacer este gobierno del PP, que es convertir la sanidad en un negocio más para privatizarla y para que los ciudadanos, los más pudientes, solamente tengan la sanidad y los menos pudientes nos muéramos en un rincón y así acaba con el paro. La amenaza que tenemos es que las retallades seran la suma afegida de les del 2011-2012 en el conjunt del pressupost i molt ens temem que una part les volen posar sobre la sanitat i entenem que la sanitat pública no admet més retallades perquè ja està patint d'una manera molt considerable les que hi ha hagut en els darrers anys. El Nadal també és sinònim de loteria. Dissabte es celebra el tradicional sorteig de la Grossa, un dels més esperats. Això sí, sembla que aquest any la crisi també afectarà la rifa de Nadal. Tot i la crisi, les vendes de dècims per al sorteig extraordinari de Nadal s'havien mantingut els últims anys, fins aquest 2012. Les administracions de tot l'Estat perceben una disminució significativa de les vendes. Els administradors de loteria calculen que es vendrà entre un 8 i un 10% menys de dècims. Els motius s'expliquen per l'augment de l'atur i que ja no es juga tant al tradicional número de l'empresa. L'any passat, cada terrassenc va gastar 50 euros en loteria de Nadal. Pues con este va 5. Van 5? 5 de 20 euros. ¿Qué le tocará o no? Si lo supiera yo, lo malo que no lo sé. Yo compro para que me toque. Tant menys. Per què? Perquè la cosa està mal. Apenas tinc feina i bueno. Però bueno, tot això... 100 euros. A l'administració número 10, a Can Anglada, van vendre un tercer premi fa 16 anys. L'any passat a Terrassa van caure 6.000 euros. El sorteig de Nadal es viu amb molt interès perquè, a diferència d'altres, es reparteix molt més. Fa molta il·lusió perquè, clar, reparteixes molt... Per Nadal és el sorteig que més es reparteix amb més gent, m'entens? Una primitiva igual li toca a una persona, però, clar, aquí has de pensar que un número sencer són 70 i... Són 70 milions i pico d'euros. Són molts cèntims en un barri, en una ciutat. És a dir, canviaria el curs de la ciutat, vulguis que no. Aquest és l'últim any que la loteria és lliure d'impostos. Aquells premis superiors als 2.500 euros convé cobrar-los abans del 31 de desembre. Això vol dir que a partir de l'1 de gener l'Estat es quedarà al 20%. Quin número triar? Les raons poden ser moltes. Perquè és lleig, perquè és maco, perquè sí o per superstició. De moment no se sap quin número serà el de la Grossa, però el gos de la sort de l'administració número 10 no parava de geure's sobre el 56.199. I Terrassa es prepara també per rebre els Reis de l'Orient. Ses Majestats arribaran el 5 de gener a la plaça de Can Tossell i poc abans, el dia de Sant Esteve, com és tradicional, el patge Xiu-Xiu visitarà la nostra ciutat. El patge Xiu-Xiu, l'emissari dels Reis d'Orient, arribarà a Terrassa, fidel a la seva cita anual, el dia de Sant Esteve a les 6 de la tarda i a l'estació del Nord. Des d'allà recorrerà els carrers del centre fins a arribar al Raval de Montserrat, recordant als nens i nenes de la ciutat que han de fer bondat de la bona. Des del 26 de desembre al 5 de gener visitarà tots els districtes, recollint les 20.000 cartes que s'han editat perquè les criatures escriguin als Reis. La seva última visita serà el dia 5 a les 4 de la tarda i a la plaça de Can Tossell, on aquest any es farà la festa de benvinguda a Ses Majestats. Allà s'entregaran els premis de la 13a edició del concurs de contes per al Xiu-Xiu. En aquesta ocasió s'han escrit 251 històries. El patge i el seu carruatge encapçalaran la cavalcada de Reis 2013, que sortirà, com sempre, a 6:45 de la tarda de la plaça Doctor Cadevall. Una comitiva que reunirà més de 1.000 persones entre patges i voluntaris i que tindrà el mateix recorregut que altres anys. El seguici, però, no s'escapa de la crisi. S'ha suprimit el grup musical que obria la comitiva, les banderoles, els fanalets i el castell de focs que donaven la benvinguda als Reis i es rebaixen les tones de Carmels. Reajustos que han aplicat a la cavalcada i s'han aplicat en base d'allò que s'havia anat sumant els darrers anys. O sigui, que la cavalcada conserva la seva potència. Recordem que fa 2 anys es renovava el vestuari,
conserva la seva bellesa, conserva la seva espectacularitat. Així, aquest any es repartiran 12.000 quilos de dolços, 2.000 quilos menys, i 12 carrosses, 30 jeeps amb matrícula d'Orient, 30 cavalls i 8 grups de música són les altres grans xifres de la comitiva. Les activitats i les visites del Patxa i la cavalcada tenen un pressupost de 100.000 euros, 20.000 menys que l'any passat. I per Nadal també ens visita la tradicional Fira d'Hivern. Els paradistes estaran situats a la Rambla d'Ègara fins al proper 6 de gener. Avui, el regidor de Comerç, Amadeu Aguado, ha fet una visita a les diferents parades. Encara no ha passat una setmana des de l'obertura de la Fira d'Hivern i els comerciants estan satisfets amb el ritme d'activitat. Aquest any, el segon que es fa a la nova Rambla, hi ha 30 parades, dues menys que l'any passat, però són una mica més grans. Dels paradistes, 11 són de Terrassa i gairebé la resta del Vallès Occidental. Només 3 o 4 venen de fora de la comarca. Com és habitual, les parades ofereixen complements de roba, articles de bijuteria, vidre, joguines de fusta i sabons, entre d'altres. Aquest any s'han afegit noves propostes com unes bambes catalanes fetes artesanalment o carcasses de mòbil personalitzades amb una foto pròpia. El cap de setmana ha passat molta gent. Realment el que sí que està demostrat és que quan es fan coses aquí a la Rambla, doncs sí que la gent hi baixa i venen a passejar. Dissabte i diumenge hi va haver molta gent. Les compres encara és massa d'hora per poder-ho valorar. Pensem que aquest cap de setmana, que ja és el que està enganxat al Nadal, ens anirà molt més bé que no pas al passat. Però pel que fa gent sí que estem contents perquè en passa força. Sí, sí. La satisfacció dels paradistes coincideix amb les bones sensacions que s'endú l'equip de govern, que veu la fira com un element que ajuda a dinamitzar la Rambla. Aquestes festes, l'home dels nassos es passejarà per la Rambla el dia 31 al matí i la cavalcada de Reis ho farà el dia 5. La fira és un element que des que sembla ser que és el segon any doncs, que està a la Rambla, s'incorpora doncs, ja com un element dinamitzador del propi Nadal a la ciutat, tant des del punt de vista tradicional, que té una fira en si, com des del punt de vista comercial. No? Vull dir, complementa aquesta vitalitat comercial i aquest punt d'atracció a la Rambla doncs, aquests dies de Nadal. La fira tradicional d'hivern estarà oberta fins al dia de Reis, cada dia de 10 del matí a 9 del vespre, menys el dia de Cap d'Any, que obrirà només a la tarda. I els torrons són un dels productes estrella d'aquestes festes. Un any més, les pastisseries ofereixen una oferta molt variada, des dels més tradicionals i fins a les novetats que apareixen cada any per Nadal. El Gremi de Pastisseria de Barcelona preveu un volum de vendes de torrons similar al de l'any passat, és a dir, unes 800.000 barres de torrons artesans a tot Catalunya. Nosaltres estem esperançats en aconseguir les mateixes vendes de l'any passat. Si més no, primera per la qualitat. El client, quan ve una diada, vol menjar un producte bo, i el producte bo el trobarà en pastisseries. I després perquè cada vegada la gent rep menys obsequis. Per tant, si no tenen torrons a casa, no hauran de comprar. Aquesta setmana, la pastisseria Turull es troba a ple rendiment en l'elaboració dels torrons més tradicionals, com els de crema, però també els de xixona, trufats o les innovacions de cada casa. Els torrons artesans s'elaboren com marca la tradició, amb els productes més naturals i de qualitat, les mesures justes i una acurada elaboració. Per la qualitat i la varietat, cada vegada més els torrons artesans són els que tenen més demanda per Nadal, les varietats de sempre, però també les noves propostes de cada any. Els preus dels torrons també es mantenen aquest any i oscil·len entre els 30 i els 40 euros al quilo, amb una despesa aproximada per família d'entre 35 i 50 euros durant aquestes festes. Una altra de les especialitats que s'imposa per aquestes dates és el tronc de Nadal, per Sant Esteve o per Cap d'Any. Aigües de Barcelona vol comprar la companyia d'aigües de Sabadell. Avui ha fet una oferta per valor de 14 milions d'euros, una operació que podria concretar-se en els propers dies. El grup Aigües de Barcelona torna a llançar una oferta de compra a companyia d'aigües de Sabadell, Caça. L'oferta és per 14 milions d'euros, segons la valoració de la companyia que ha fet la Comissió Nacional de Mercat de Valors, a un preu de 60 euros per acció. De fet, Agbar ja té una participació del 13,6% en l'accionariat d'Aigües de Sabadell. Per arribar al 51% que necessita per prendre el control, li calen 235.000 accions, poc més d'un 37%. De moment, el grup barceloní ja ha subscrit un contracte d'acceptació de l'oferta a diversos accionistes que sumen prop del 23% del capital. Entre ells, el Banc de Sabadell, el BBVA, el Gremi de Fabricants i la Cambra de Comerç de Sabadell.
Fa dos anys, Aigües de Barcelona ja va intentar la mateixa operació a un preu una mica més alt. En aquell moment, l'intent va fracassar perquè el Banc Sabadell i Unim van rebutjar la proposta perquè van preferir mantenir l'arrelament al territori de la companyia d'Aigües de Sabadell. Doncs, mentrestant, Mina d'Aigües, però de Terrassa, ha rebut el segell d'excel·lència europea. Espanya és l'única empresa del sector que ha rebut aquest reconeixement, un premi que Mina ha volgut compartir amb tota la ciutat. Que estan homologades. Mina Pública d'Aigües de Terrassa ha rebut el segell d'excel·lència europea EFQM400 per la gestió empresarial en un acte solemne a la Cambra de Terrassa. El certificat representa un model de qualitat definit per la Fundació Europea per a la Gestió de la Qualitat, per estimular les organitzacions a buscar l'excel·lència. Un nivell qualitatiu molt ben valorat per la mateixa empresa i per l'Ajuntament. Mina Pública d'Aigües de Terrassa té molt clar que ha de posar en la màxima consideració i ha de formar part dels seus objectius empresarials el mantenir i millorar la gestió tots aquells criteris que conformen la norma EFQM. I tot això ho fem amb un nivell de preus en la banda mitja-baixa comparant-la amb el nostre entorn territorial de ciutats semblants. És a dir, amb una òptima, penso que una òptima, relació qualitat-preu. Darrere del gest d'obrir l'aixeta, tan quotidià, hi ha tota una història de treball, d'anticipació, de recerca de solucions i també d'innovació tecnològica i de qualitat de servei. Aquesta és la història que ha escrit al llarg de moltes dècades Aigües de Terrassa, la mina, com es coneix popularment, i avui afegeix aquesta història de servei a la ciutat i a les persones una pàgina que implica un reconeixement, pensem, des de l'Ajuntament, que molt merescut. A banda de valorar la gestió empresarial, la Fundació Europea per a la Gestió de la Qualitat també valora de la mina la satisfacció dels seus clients i empleats, la recerca de l'impacte social i els seus resultats empresarials. Mina és l'única empresa del sector d'abastament i sanejament d'aigua de tot l'Estat en obtenir aquest reconeixement de qualitat. Els expliquem ara que els estudiants de l'IES Terrassa s'han convertit avui en empresaris. Els alumnes de cicles formatius han creat empreses simulades, una bona forma de conèixer la realitat del món empresarial. Una empresa de seguretat, una de transports ecològics, una de telèfons mòbils o una altra d'equips informàtics. Són quatre exemples de les 16 empreses simulades gestionades per estudiants de cicles formatius. Aquest dijous al matí s'ha celebrat la quarta fira comercial d'empreses simulades a l'Institut de Terrassa. A través de la xarxa social Empresa Aula i amb la web dissenyada per la jove empresa terrassenca Codegram, els alumnes de 6 centres educatius de Catalunya han hagut de crear una empresa des de zero i posar en pràctica tot allò que es trobarien a la vida real. Doncs l'objectiu que es pretén bàsicament és que es trobin en una realitat que és estar a una fira, fer un stand, fer una decoració i saber, doncs, d'alguna manera tractar el client, saber vendre un producte, conèixer el producte i sobretot fer relacions comercials i conèixer els companys també d'altres instituts per tenir una mica més de contacte. Aquest curs, uns 60 centres d'arreu de l'Estat usen aquesta xarxa social. Cada dia l'utilitzen un miler d'alumnes que hi veuen en aquesta eina una bona oportunitat per comprovar què es trobaran en el futur. M'ha agradat molt fer-lo perquè crec que ens ha ajudat a millorar, per parlar al públic també i per saber com es treballa en veritat en una empresa, no? Dins d'aquesta, i crec que ha estat molt bé i que és una experiència més per explicar. Els projectes van començar a principis d'octubre i acabaran al maig, coincidint amb el final de curs. D'altra banda, l'associació Actes s'ha presentat al programa d'activitats de 2013. Per l'any vinent s'han preparat tallers, conferències o diferents sortides, una agenda on es tractaran temes com la salut, la ciència o la política. L'associació Actes encara no té un any de vida, però sí que compta amb una gran activitat. Aquest dijous han presentat el programa de conferències, tallers i sortides per al 2013. Una agenda que s'estén des del gener fins al desembre. Els temes a tractar són ben diversos: les relacions entre Catalunya i Espanya, l'oncologia, la crisi econòmica i el quad especial, entre altres. A les xerrades hi passaran alguns noms de renom, com Jordi Estapé, Roc Fuentes i Joan Manuel Tresserres. El director general de la Fundació Gas Natural Fenosa, Pere Fàbregas, assistirà a un monogràfic sobre el gas i l'electricitat del 16 al 23 de gener. Les conferències seran cada segon dilluns de mes a la sala d'actes de l'Escola Industrial.
Actes és una associació formada per alumnes i exalumnes de la diplomatura per a majors de 55 anys, Ciència, Tecnologia i Societat, que es cursa des del 2007 a la UPC. Ens acollim més, que no ens en desafugim, d'estar amb la regidora fins ara de la gent gran, però ens acollim més en el que és el regidor d'Universitats i Coneixement, que no pas en aquest altre vessant, no? Sabem que som grans, sabem que tenim les peculiaritats també de la gent gran, però ens tenim aquest estímul de voler aprendre pel goig d'aprendre. Actes compta amb 70 socis. La quota d'inscripció val 50 euros i val per tot l'any. Bon dia, moltes gràcies, Xavier. I avui els esports en futbol. El Barcelona va confirmar ahir la recaiguda de Tito Vilanova. L'entrenador de l'equip ha passat de nou pel quiròfan aquest mateix dijous. Una operació per tal d'extirpar-li un gangli en la mateixa zona on va tenir el tumor. Mentre estigui de baixa, el seu segon Jordi Roura es farà càrrec del primer equip blaugrana. El primer compromís serà dissabte al camp del Valladolid. Roura, al igual que Vilanova, també té una etapa terrassista. Va arribar a la temporada 2005-2006 com a segon de Jordi Vinyals, quan Vilanova era el secretari tècnic del club agarenc. De fet, Roura també va ser la mà dreta de Vilanova a la secretaria tècnica del Terrassa. Després va marxar com a entrenador de l'Hospitalet abans d'arribar a l'equip tècnic del Barça. I no deixem el futbol. El Terrassa ha fet oficial la incorporació d'un nou jugador. Es tracta del defensa Mario, procedent del Castelldefels. El jugador complirà 28 anys el proper mes de gener i era la prioritat de Miqui Carrillo per reforçar la plantilla en aquest mercat d'hivern. Mario, que juga de central, no serà l'única incorporació. S'està estudiant la contractació del brasiler Mario Cardem, el germà del sevillista Sisinho, que està a prova aquests dies. Cardem actua de lateral esquerre i vindria a reforçar una demarcació mancada, hores d'ara, d'efectius. I nova edició del torneig de Reis de bàsquet de base, una competició organitzada pel Club Natació. Aquest any el torneig servirà també per tancar els actes de Terrassa, ciutat del bàsquet català. El pavelló del Pla del Bonaire serà els dies 29 i 30 de desembre l'escenari del torneig de Reis de bàsquet de base que organitza anualment el Club Natació Terrassa i que aquest any arriba a la seva 13a edició. Més de 500 jugadors d'entre 10 i 14 anys hi prendran part. El torneig, que s'avança una setmana, canvia de format i pren una nova dimensió a l'esdevenir encloenda de la designació de Terrassa com a ciutat del bàsquet català 2012 i de la commemoració del centenari d'aquest esport a la nostra ciutat. Per aquesta raó, la competició aplegarà equips de 5 clubs agarencs: Esfèric, Jet, Sant Pere, Camp Parellada i Natació. Tinc que agrair, de veritat, com a entrenador he tingut problemes zero, al revés, totes les col·laboracions del món, de tots els clubs de la ciutat, de tots. És un bon moment perquè aquest cap de setmana sigui una festa. No sigui una festa pel que dic, Jo des d'aquí tiraria una mica el guà a tots els clubs, com sé que ells també ho fan, de que això continuï i que la relació que ara s'ha estimulat, per dir-ho d'alguna manera, la paraula, doncs continuï i que sigui fructífera per tothom, que serà una molt bona senyal i tant de bo sigui així. En categoria femenina, degut a que només Natació i Jet compten amb equips femenins, s'ha convidat a altres clubs de la demarcació, com Club Natació Sabadell, Castellbisbal, Escola Pia Cerdanyola, així com Cornellà i Viladecans. La competició inclourà la presentació de la secció de bàsquet de natació, així com la celebració de dos partits amistosos dels dos equips sèniors del club anfitrió davant rivals de Copa Catalunya. El masculí s'enfrontarà al Castellà i el femení al Cornellà. El torneig tindrà un component solidari. Com s'està celebrant al llarg d'aquest any en tots els clubs, s'impulsarà la cistella solidària, una recollida d'aliments de primera necessitat adreçada a les famílies ateses per Càritas. Aquest divendres s'estrena El Cuerpo. Es tracta del primer treball del director Oriol Paulo, una pel·lícula rodada en gran part als estudis del Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa.
El projecte compta entre els seus protagonistes amb noms com ara Belén Rueda, José Coronado o Hugo Silva. El Cuerpo és un thriller psicològic. L'argument gira al voltant del cos d'una dona que desapareix de la morgue. Un inspector i també el vidu de la víctima s'encarregaran d'investigar el cas. La productora del Cuerpo, Rodar y Rodar, ha signat altres pel·lícules d'èxit. És el cas de l'Orfanato B, Los Ojos de Julia. Doncs ja som a punt d'arribar al final. I avui ho farem amb teatre. Mares, pares i mestres de l'escola Airina han fet una representació molt especial. Uns pastorets solidaris. Els diners que s'han aconseguit amb l'obra es destinaran al projecte de dues escoles a l'Àfrica. És tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansi.